Sant Fruitós de Bages ha celebrat una festa major d'hivern força normal dins el que cap per la situació sanitària i va tenir en l'actuació de Guillem Albà i en la marxa del terme de diumenge els seus actes centrals. El pregó institucional que es va fer divendres va donar el tret de sortida a la celebració coincidint amb el dia de l'onomàstica del patró de la vila i de tot el programa només es va haver de posposar el concert de búhos. Hem fet una festa major, l'any passat va ser molt confinada, aquest any és una mica menys confinada, mascaretes encara, desgraciadament, però menys confinada. Contentíssims dels diferents actes que hem pogut fer per aquesta festa major. Hem hagut d'aplaçar el concert de búhos, no l'hem suspès, sinó que l'aplacem a que es pugui fer més endavant, el mes de març, esperant que les condicions siguin unes altres. Teníem moltes ganes de poder-nos trobar, de poder somriure, de poder fer moltes activitats conjuntament. Bueno, les hem d'anar fent adaptades. L'any passat era encara més restringit i aquest any tenim una mica més de possibilitats, doncs som-hi, no? La caminada, la marxa del terme, l'any passat no es va poder fer. En canvi, aquest any, amb sortides més esgraonades, tranquil·lament, amb totes les mesures de prevenció, però la podem fer i recuperar una activitat que ja porta més de 20 anys duent-se al poble. El dissabte al vespre arribava al Teatre Casal Cultural el show Jaleio, amb Guillem Albà i la Marabunta, un espectacle ple d'humor i amb música en directe. I el diumenge, amb el fred del matí, la 24a edició de la Marxa del Terme, organitzada pel grup excursionista Posa't en Marxa, enguany sota l'eslògan Tornem a caminar, amb dues activitats molt participades dins de les normes, cosa que demostra les ganes de la gent de passar-s'ho bé. Durant el darrer cap de setmana de gener, també inclòs dins els actes de la Festa Major d'hivern, el dissabte que ve, a les 8 del vespre, el Teatre Casal Cultural posarà en escena l'obra Ni rastre de qui vam ser, dels carismàtics Fel Feixedes i Carles Xuriguera, que arrencaran les rialles del públic amb la seva essència, el seu clown i la seva peculiar manera de fer. I diumenge encara es podrà veure la projecció d'un film inclòs en el cicle Gaudí de Cinema. Respireu, home, que hem vingut aquí per fer-ho bé. Respirin, respirin. Hosti, que no sé, no sé, que no hi ha.